Anteriorment, a Pep... Faré allò que hagi de fer per ajudar-te a recordar. Ja me diràs com. Un bon començament podria ser viure junts. T'he dit que no vull viure amb tu. Vaja, pots anar al metge, te farà fer proves i proves, però tanmateix te receptarà aquesta mateixa. Saps que te puedo denunciar por mala praxis, no? Què podem oferir per oblidar aquesta mala praxis? Creo que estaría bien una cena. Vull tenir un fill amb tu. Cuinam? No trobes a faltar una espipadelleta de sal? Una micona, eh? Jo mostra-li. Posa sal. Me votaràs? No ho he decidit encara. Puc fer qualque cosa per acabar-te de conversa? Pentura. Que fort. Quan jo ja no me'n recordi de res i hagi perdut tots els meus bons moments, vull que els ho contis. Ho faràs? Sí. Com va, Padrí? Ei, petita. T'he d'explicar totes les meves recetes. I tant. Doncs enhorabona per aquest dinar. Mon pare ho necessitava. Està molt bé tot això que fas per ell. Ara vendran a fer recompte de paperetes. M'has d'ajudar a treure-les. De totes les coses que ets, l'última que m'imaginava és que fossis un trampós. De veritat, quina decepció. No, per dalt! No vols fer trampes? Ni estic preparant, ni m'agrada, ni m'imagino sa vida se'n val. Vull ser lliure. M'agrada molt que ens refacis la teva vida. Així trobes que he d'anar en aquesta cita? I el resultat de ses primàries és... Què ha guanyat? He guanyat jo per més de 30 vots. Viva Las Vegas! No. Sí, m'ha encantat això que has fet i no m'he pogut resistir i els he comprat. No havies de fer res, tu. Queda amb tu. Hemos quedado hace media hora y no estás aquí. ¿Qué te voy a decir sin rodeos, Pep? Que te vayas a tomar por saco. Vete a tomar por saco, Pep. Hemos quedado hace media hora y no estás aquí. Así que voy a pedir un chuletón y una copa de vino y voy a brindar conmigo misma. Porque como creo que no te estás muriendo ni estés sin batería para por lo menos avisarme, pues eso, que te lo voy a decir sin rodeos, Pep. Que te vayas a tomar por saco. Vete a tomar por saco, Pep. Helena? Ah, no, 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 Dom Eleven ja no existeix. I mirau, no sé, coses de sa vida. Sí, no, no ho sé. I donau les gràcies a sa vostra cunyada per sa recomanació, sí. Molt bé, adéu. Sí, mamá. No, estoy bien. A punto de empezar la consulta. Sí, del hospital 12 de octubre, sí. Pues no, no creo. Mamá. Mi avión sale a las 6, mamá. No importa que vengas a buscarme, cogeré un taxi. Mamá, todavía no he llegado y ya estamos discutiendo. Es que de verdad. Mamá, tengo que dejarte. Empiezo la consulta. Adiós. Rosa Rus. Jo no sé per què no veré ni la lluita teva. Per prendre cafè?
Ho podries fer jo teva, que t'estalviaries la caminada. Pare, avui no tens la panxa per tirar cots. Ni una mitja de llangonissa. És dels olivers. Mon pare, jo no menys carn. Ja sé que no menges carn, ja ho sé. No penses que no me'n record. Per això m'han estat les sobrassades, camaiotes i botifarrons. El teu collon també, tres fonoll marí i ni te l'has mirat. Igual, no vull discutir. També no tinc gana. Sí, fas mal a llar. Ja has estat malalt. Ja mira, si tens febre. No, això... Tens aspirina, no? És que hi vaig sortir, vaig beure molt i no dormit gens. Quan començaràs a comportar-te com un adult? Ai, no m'ho fotis a ta barra, mon paret. Avui me'n vaig a Las Vegas i tornaré sent un home adult. Jo no sé si t'hi he perdut a Las Vegas. I casen gent. Tu xases? Sí, ja te donava per perdut. I qui ets, la novia? Què nom? Claus. Nom Claus. Claus? Claus. Com aquell alemany que sortia amb tu? Exactament com aquell alemany, mira. De fet, és ell. Ah, està bé. M'agrada. M'agrada en Claus. A mi també ja m'agrada mon pare. Estàs un poc despistat avui. Estaràs bé? Si vol dir, estaré beníssim. Vendrà qualcú a estar amb tu avui? Quin dia és avui? Dilluns. Ai, doncs sí, vendran a l'hora a dinar. Perfecte. Però vendrà a dinar, eh? I jo la cuidaré. Molt bé. No, no dis res. No sé, ella me vengui a guardar a mi, eh? Molt bé. Perdona. Sí? Calla, que tinc una ressaca avui. Conta. Ah, sí? Ah, interessant. Molt bé. No estic ocupat. A bon. Molt bé. Vinga, fins ara. Sí. Mon pare, he de partir, no m'ho veurem fins tornada a la Vega, no puc recollir res. I ara on vas tenir copes de jet? Les oportunitats s'han d'aprofitar quan arriben, no, Ibera? I d'això, no te baralles amb en Pep, eh? Em dutxa això. Però tu no menges carn? És per un altre. Vinga, adéu. Adéu. Ja no hauré de menjar jo, és fora i marí. D'acord. Gràcies. De res. Adéu. Hola. Toni? Sí, som jo. Com t'aniria a venir a l'Ajuntament avui de matí a xerrar de les festes? No pots. Ja. Ah, i no és un poc prest per fer d'Elvis en aquestes hores? No. I de res, no fes, maquillet, no te vull destorbar. Bé, ja xerrarem. Adéu. Un quart d'hora.
Perfecte. Crema de llimona, una mitja de gingebre ratllat. Laura! Digues? A tu t'agrada el gingebre? Sí, clar que sí. Perfecte, idò. Gingebre... Gingebre... Tomadella, on és? N'he de cercar. Laura! Me'n vaig a comprar gingebre, ara torn. Cafè o té? Has muntat una empresa de càtering o tens un problema? Segona opció. Cafè. Sucre o sacarina? Sucre. Blanc, moreno? Moreno. Fa poc que he dinat a casa nostra, però... un trosset de coca dolça no estaria malament. Veig que la cosa és greu. I aquestes de pastanaga? Sí. La vols tastar? En Miquel vol tenir un fill. Tu ho supos, no? Sí, clar. Ahà. Ahà, què? No ho sé, que se suposa que he de dir. Que només fa un parell de mesos que estem junts, que un embaràs a la meva edat seria un risc, que si ni tan sols vivim junts, que ja tenc una filla de 12 anys. La de Pastanagues de Can Ros? Només m'has de dir això. No sé, ja ho has dit tu tot. Pasqual, col·labora un poc, ben que demanat t'ajuda. Si allò que vols és llevar-li l'idea del cap, vols deixar les meves 5 filles un cap de setmana i ho tens arreglat. Va, no diguis animalades. De veres vols la meva opinió? Clar que sí, per això he vengut i t'he muntat aquest berenar. A veure... tu has deixat en Pep per estar amb en Miquel. He deixat en Pep perquè la nostra relació no funcionava. Sí, però per estar amb en Miquel. També. Però, i corregint si m'equivoc, tu amb en Miquel no acabes d'estar bé. T'estimes més viure amb ta mare que amb ell. És que és complicat. Hi ha en Laura, també. Sí, però no posis d'excusa en Laura. Si no t'hi has tirat de cap, per qualque cosa deu ser. I aquesta cosa només la saps tu. He dut unes galletetes de cibada amb xocolata, també, que estan molt bones. Elena, jo... No, Elena, jo cridava per dir-te que... bé, que els medicaments que has demanat ja estan... No cridava per això, jo... cridava perquè... es de matí no he sabut com dir-t'ho, que... que ahir vespre no vaig venir, perquè mon pare... mon pare me va dir una cosa que me va fer pensar. Bon dia. Un momentet, per favor. No, això que me va fer pensar no t'ho puc dir ara, és que no puc xerrar, em sap greu. Sí, segur que et trobaràs que som beneït i segurament tens raó. Que tinc una diarrea de cot de mico. Vaig bé Sant Oli per tot. Em donen qualque cosa per fer tap, ballat, però. Ja tinc una urgència, després t'exidaré, em sap greu. Em sap greu, espanyar el festeig, però és que és un poc urgent. Jumat. Vinga, una mica de 8 hores.
Vull passar el servei, perquè si no, no responc de la cosa que estàs passa, Messi, passa. Eh? Vas bé? Molt millor. Més lleugeret. Més lleuger. Pep, no sé què deixar veure aquell missatge, ni què des. Però és tòxic que el conec i és dels homes quan ficant la pota. Qui és ella? Ningú. Au, Pep, està bé que passis pàgina. I si demora d'anar d'una perdiu, no es partint a la tancada dins un gavi? Que té més que sigui ella si tanmateix no me vol veure. Que som el més beneït del poble. No passis pena. Sigui el que sigui, se li passarà. Sap per què? Per què? Jugam amb avantatge. A les dones li agraden el cap pelat com nosaltres. Ens ho troben sexis. Deu ser la darrera carta que me queda per jugar. Au, que te dec. Padrí! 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 Ah! Ei, tens aquesta... Tens aquesta moment! Laura, què fas aquí? Surt d'aquí! Què has fet? Jo, res. No t'he dit mil vegades que no has de jugar amb el foc? És molt perillós. Te n'has anat a comprar i has deixat el forn en sos. Jo? Sí. Jo he sentit molt olor cremat, he baixat i estava tot ple de fum. Però si jo... No està res, padrí. Jo ja hauria pogut cremar la casa. Ja està, ja ha passat. I tu hauries pogut cremar tu, tu hauries pogut fer molt de mal. No diran res a ningú. És que, Laura, t'hauries fet molt de mal. Però no me n'he fet. He estat jo. Desastre. No ho direm a ningú. Serà el nostre secret. Com? Bon dia. Ei, Pasqual. Tu per aquí? No me regali, doncs, que té cucs. Cucs. Mira, això és miraculós. Posa una curada avui vespre i demà ja ho tens. I una altra d'aquí dues setmanes, per si haguessin quedat ous. Collons, Pep, ja ets farmacèutic. Esté. I titulat. I com pot ser? Si se tornen més de 2 anys amb Viertel. L'he baixat d'internet i he posat el meu nom. Ah, t'aval. Vol dir donar una alegria a mon pare quan m'envien el boig, el que enviaré. 4:20. Què? Ja estàs més tranquil? Ja disfrutes les glòries d'haver guanyat les primàries? No ha passat pena en cap moment. Ai, ja. Yes. El teu germà no tenia res que fer. Vinga, patina, patina. I fer via, que si no el te vols trobar, d'aquí un moment vendrà dia 10 abans de partir cap a Las Vegas. Ah, sí? Idò. Que no és que me vulgui ficar allà on no me demanen, però... Se casa o no se casa? Vols dir, clar, que se casa, vull agafar un avió? I d'ahir el vaig veure partir amb un pollastrell. Ah, què dius? No, no, i avui l'he tornat a veure que partia amb ell. Però això no vol dir res. Ens aferrava molt fort. Va, deuen ser amics. No, que jo per aquestes coses tinc nas, Pep. Però quan estàs segur? Aquí hi ha hagut truí. És que et defava. Molt bé, moltes gràcies, Ida. Adéu. Adéu, bon dia. Laura Alcover? Laura. Hola. Hola. ¿Está tu padre fuera esperando? No. He vengut tota sola. ¿Te ha pasado algo? M'he cremat. A ver, enséñamelo. ¿Cómo te has hecho esto, Laura? Cuinavo. Bueno, vamos a verlo. Siéntate en la camilla. No es grave, pero es una quemadura importante. Me fa molt de mal. Claro que te duele. Vamos a curarla, a poner una pomada. Y te voy a pedir que vengas mañana para echarle un vistazo. De acord. ¿Y estaba sola en casa? No.
Él ya es padrí. ¿Y por qué no ha venido el padrí contigo? ¿Está bien? Sí. Él no era cuando ha pasado. ¿Y dónde estaba? Había ido a comprar. ¿Y tú te has puesto a cocinar mientras él no estaba? No, yo no. ¿Entonces qué ha pasado, Laura? Res, jo bé. Vinga, cuéntamelo. Els padrins se n'han anat a comprar. Ha deixat el forn encès, s'ha cremat la kiwi de dins i jo ho he anat a treure. I després m'he cremat. Vale. Te voy a quitar esto, eh? Cuidado. Però no li diguis a ningú, per favor. Ha de ser un secret entre el padrí i jo. Laura, eres una niña muy madura para tu edad. Por eso sí que vas a entender que si tapamos lo que ha pasado, no vamos a ayudar a tu abuelo. Ya, pero él se ha posado muy triste. Porque esta enfermedad es un asco, hablando claro, y todos lo sabemos. Pero no le vamos a ayudar si cerramos los ojos y menos aún si escondemos la realidad. Ya. Bueno, voy a tener que contarle a tu padre y contarle a tu madre lo que ha pasado. Pero bueno, vamos por partes. Primero voy a curarte la herida. Eso te va a doler un poquito, ¿eh? De acuerdo. ¡Brother! Ei! Fa més i no m'hi trobes. Vaig a Las Vegas! Te veig content. Tot preparat per la gran aventura. L'aventura del matrimoni. No, perdó, l'aventura de viatge. El matrimoni no canviarà res, tot seguirà igual. Igual. Què significa per tu, igual? Què passa? És una pregunta trampa, això? Ve a fer vespre. Vaig sortir de marxa, tinc un pot de ressaca. Avui de matí? Què has fet avui de matí? Tu me fas un interrogatori, oge? Toni, t'han vist i m'ho han dit. Una mica. Comencen malament, eh? Molt malament. Me vol dir que és que han vist? Que li fots les banyes en Claus. Això t'han dit. Sí, i jo l'aprecio, me sap greu. A mi, jo també l'aprecio, saps què? Aquesta l'home cau molt bé. De fet, me casaré amb ella a Las Vegas. I dona, sé com li pot fer aquestes coses. Ho he fet per tu. Vinc, Toni. Vaig sortir amb aquell que havia de ser el cuidador de mon pare. Està molt bo, m'hauria tirat, però no ho vaig fer. Vaig sortir de festa amb ell i un molt amic seu alemany. Un infermer i un alemany. Bona comèdia. Coses de la vida. Resulta que aquest, el Lot, el seu amic, és un alt càrrec de la teva empresa. Vinc, vinc. I té un fetge de ferro. He hagut de fer 1000 cerveses, he anat a berenar amb ells, 1000 hores sense dormir i una llonganissa de mon pare. Però he aconseguit que telefonin els teus antics caps i que te donin una oportunitat per refer la franquícia. Domo Leven is back. Toni, ets història... Som un puto crac, gràcies de res. Mira, anava a dir que ets història més absurda que m'han explicat en sa vida, però ho deixa anar. No m'ho creus? Mira, sé que m'has explicat tota aquesta història, tota aquesta mentidota, per fer-me veure que jo no t'he de fer els comptes. Tens raó, eh? Ets la teva vida, jo no m'hi he de posar, d'acord? Pep... Jo no som qui per dir res a ningú. Tot quan t'he fet els darrers 6 mesos no ha estat més que aquell d'un dia darrere l'altre. Pep! Som collons, som beneix, som covard. Tot això. Què te passa? Estàs bé? Sí. Sí, prou de xerrar de jo. Tu ara te'n vas a Las Vegas a casa teva i... I jo estic content i desitjo per vagi bé. Bé, cuidarem un pare. Clar que sí. Avui de matí l'he trobat un pot despistat. I ja està. Aquesta malaltia, Toni, fa el seu camí. Una puta merda. Ho és. Sort que hi som tots dos. Sí. Enhorabona per ser nostre germanat. Home. Maldament. Maldament què? Maldament li facis tot això a en Claus. Pep, no li he fet res. Jo l'estimo en Claus. Massa bé. És igual. Ja ho tens tot a punt? Sí. Tens la maleta, bitllets en immòbil i he demanat un taxi. Molt bé. El passaport? El passaport el necessito. Toni, és que no m'ho puc creure. Vas a ser xingor. Molt bé, me'n torna! Quin cosat. Adelante. Elena. Hola. Què me volies dir? La teva criada m'ha deixat molt preocupada. Siéntate, Anna. És per Laura. Ha venido a verme esta mañana. ¿Qué le pasa? Bueno, se ha quemado en el brazo. ¿Una cremada? ¿Cómo? No te preocupes, que no es nada grave, pero es una quemadura importante.
Però i com se l'ha feta, t'ho ha dit? Sí, cocinando. I en Josep? Ahí está el tema. Parece que se ha ido a comprar y se ha dejado el horno encendido con algo dentro. Laura se ha dado cuenta, ha querido sacar la bandeja y se ha quemado. Ella no quería deciroslo, lógicamente. Clar, devia voler tapar el padrí. Tenéis que ir con mucho cuidado, Joana María. Josep no se puede hacer cargo de una niña. Él no puede responsabilizarse ni de él mismo. Tenéis que actuar. Tens raó. Elena, però hem xerrat una vegada. Pep. Què fas tu aquí? Que en Elena també m'ha avisat. A tu? No te vull fer perdre més temps, eh? Sí, ja, sí. Ja li contaré jo. Gràcies. De res. Vinga, Pep, anem. Anem com de xerrar. De res, ja m'ho contra ella. Sí, sí, claro, sí. Jo... Sí, amb això. Sí. Txistia. Txistia. Txistia! Què és aquest cridòrum? Què és això? Tu què creus que és? Una palangana cremada. I de ses bones. Sí, crec que en aquesta palangana no hi haguiràs gaire cosa més. I què ha passat? No sé, digue-m'ho tu. Qui és que me crema ses palanganes? El meu fill? Mem, Josep, pensa un poc. De quan creus que és això? D'avui. I avui han vengut els fills. No, sí, no n'he volgut una Laura, però la Laura no ha estat. Idò, qui queda? Tu. Josep, qui queda? I ara qui putes és? Tu, adéu, en Pep. Què fas aquí? Què vols? Un pare hem de xerrar. Ara no puc, estic enmig d'una conversa. Amb aquí. Mem, què vols? Un pare no pots viure més temps tot sol. Torna-m'hi. Ho dic de veres. Té raó, Josep. No vull ningú aquí, ja vos ho vaig dir. I de vens a viure aquí a nostra. No m'agrada la teva cuina. És més grossa que la teva. Però no m'agrada. I les teves palanganes aferren. Escolta, mon pare. Avui has deixat el forn encès. I has partit. Si no hagués estat per na Laura, m'enturo la crema a casa. Josep, escolta el teu fill. He estat jo? Sí. Bé, només ha estat un descuit. Però per molt del teu descuit, la Laureta s'ha fet una cremada d'un braç. És vera. Sí. Ella no t'ho ha volgut dir perquè sabia que te sabria greu. No, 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 no te creig. Un pare no pot seguir així. No pots estar pus tot sol. No estic tot sol. Tenc una xistia. La mare és morta. I doncs a mi em fa molta companyia. Però no és real. Només és dins el teu cap. Té raó, Josep. Jo no te puc ajudar. Realment, no me pens moure d'aquí. Pare, escolta. Escolta, no. No me vull moure d'aquí. Vull estar entre les meves coses, en les meves cueres i en les meves corolles, i en la meva xisca. Aquest jo és caparrut. Té-te'n. Mon pare, no m'ho poses més difícil, per favor. Per favor, vé-te'n. Mon pare. Però per favor, vé-te'n ara! Quan he arribat xerraves amb humans, no es va? Això no t'importa. Oh, mare... Si encara ets aquí... Pots ajudar, per favor?
Què dius? El pots fer entrar en raó? Digue-li que vengui que nostra. Calla. Que el cuidarem bé. Que estarem amb ell. Això que li passa no va de passar tot sol. Pep, per favor, pots partir. Te'n pots anar, per favor. Estic ja no puc més, no te vull sentir pus. Ho deia en les teves mans, a ma mare. Jo ja no sé què més li he de dir. Josep, el teu fill té raó. Ja ho sé. Idò, has de fer un esforç. Xiste, això és que nostre, no m'entens? Que nostre, som nosaltres. Xiste, bé o malament, hem estat aquí, és el nostre redol. Aquí mos hem estimat. No veus que si me'n vaig, borra la meva memòria. Ja no queda res, no som res. Allà on vagis, jo també hi vendré. Què no veus que ara jo fon pare de tu? I escolta'm bé, eh? Mai, m'has sentit? Mai te deixaré tot sol. Era i ara som. Se m'enduran el nom per sempre. L'horitzó se me fa fosc. Demà voldré sentir per primer pic saló des de la mà i tu potser m'hauràs de recordar qui ets, que amb el pas del temps voldria anar al Vale. Te lo pongo en receta electrónica y te hago una copia para que la tengas. Gracias. Por cierto, enhorabuena por la victoria, que no te había dicho nada, Pascual, perdóname. Muchas gracias. ¿Y tú estás bien? Tengo un mal día, pero estaré bien. Ay, otra vez. Perdona, Pascual, un minuto. Fes. Mamá, ahora no puedo hablar, estoy trabajando, ¿eh? Pero si voy a llegar en nada, ya hablaremos allí. A las 6, mamá, a las 6 llego al aeropuerto. Mamá, tengo que dejarte, estoy trabajando. Sí, mamá, no puedo hablar. Te dejo, tengo que trabajar. Ay, no puedo con ella, de verdad. ¿Te vas? Ay, perdona, Pascual. Es que no tengo papel. Vaya día, de verdad.
aceptada su solicitud de traslado. Hospital 12 de octubre de Madrid. Perdona, he tingut un de nou i no he pogut arribar abans. Què ha passat? El meu sogre. Ex-sogre. Bé, són maneres de parlar. Les maneres de parlar són sempre reveladores. Bé, Ventura, tens raó. Em deixarà, Miquel. Sí, jo també ho crec. Qui comença? Comença tu. No vull tenir cap fi. Ho podem discutir? No. Què és? Per la teva edat, tens por que sigui perillós? A mi aquest tren ja m'ha passat. I el vaig agafar i per això atén a Laura. Jo sé que suposa sa mare. I m'encanta ser-ho, eh? Jo estim sa meva filla més que sa meva vida, però ja està. Ja m'està bé així com estic. No necessito tenir cap altre fill. I no estic disposada a tenir-ne un altre per tu. Entenc que m'ho demanis, però el preu és massa alt. Jo no et vull fer passar per res que tu no vulguis. Jo ho sé. Entenc que tu vulguis ser pare, Miquel. Tens edat perfecta per ser-ho. I, a més, sé cert que seràs un pare increïble. Bé, idò, si tu no vols tenir un altre fill, ho tens clar, idò. Jo no seré pare, ja està. Aquest dia s'està pensant molt. Jo també. I sé que passi el que passi, vull estar al teu costat. No, Miquel, que som a mons diferents. Això nostre ha funcionat durant un temps, però no pot funcionar per sempre. És que no hi ha res que funcioni per sempre. Ai, Miquel. No tornaré a parlar més de tenir fills. Ventura, no, però és que... jo no puc permetre que tu renuncis a tenir la teva pròpia família per jo. Però per jo tu ets la meva família, més suficient. Ara sí, però més endavant que... també. No ho saps. Però ningú sap què passarà al futur. Que no te puc privar d'això. Joana, no pots decidir per jo. T'he dit que crec que puc viure sense ser pare. I ja està, t'ho dic sincerament. Ets massa jove per dir això. Soc jove, sí. Però no tant com per no saber el que vull. I estic cansat de que diguis que sóc un immadur. No, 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 jo no ho he dit. Mira, Joana, jo crec que el problema és un altre. Quan tanco els ulls i penso en el futur, jo em veig al teu costat i em sent feliç. Ara, si tu tanques els ulls i penses en el futur, et veus al meu costat i et sents feliç. Claus, m'estic preocupant molt. De 5 minuts més.
Pep. Altra vegada per aquí. Pep, tu sabies... No, un moment, un moment. Que n'Helena... Un moment. Se'n va. Un moment, on he deixat el mòbil? Mira, aquí. Sí, segurament és ella, perquè totes de matí mos hem intentat xerrar. Sí, però tu saps... Merda. Que ella... Que era ella. El meu antic cap de domòtica, l'Eben. Salamany. Sí. Ha deixat un missatge de veu. Què esperes? Què diu? Espera! Què? Me volen oferir una altra oportunitat. De recuperar l'empresa? Sí. Pep, enhorabona! Quina notícia! Perquè és una bona notícia, o no? No ho sé. Què vols dir, no ho sé? No és això que volies, o no? No ho sé, Pasqual, no ho sé. No sé res. Ja no em puc assumir tant de canvis. Jo només sé que tenia una empresa de domòtica i una mare i un pare en salut i una família amb una dona i una filla petita. I... Ja tenc una mare morta, un pare amb Alzheimer, una farmàcia, una filla que ja és una dona. I una dona que m'agrada i no tinc coratge de dir-li res. És que... Si te refereixes a Helena, ja no ets a temps. Què vols dir? Que se'n va del poble. Què vols dir, se'n va? Que li han concedit el trasllat. A on? A Madrid. No. He vist el paper on li donaven. Ah, no fotis. Sí. Som coio. Jo som coio. Jo som covard. Per què no hi vaig anar a sopar? Per què no m'hi vaig tirar de cap? Ventura en el fons no t'agrada tant. Tant que m'agrada. M'agrada. M'agrada molt, molt m'agrada. I jo, com no corris, no li podràs dir. Sí, però quan se'n va? Avui he vist que tenia sa maleta a sa consulta i xerrava amb sa mare i li... Guarda'ns a farmàcia. Pep, Pep, què fas? Guarda'ns a farmàcia. No me pots deixar aquí tot sol. Pep! Pep! Helena! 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 Anita, no us heu vist metgessa? Sí, sí, se n'anava cap allà, cap allà, gràcies, sí. Eh? Què coño haces? Ja sé que no tinc cap dret ni un a demanar-te res, però... per favor, no te'n vagis. Que no me vaya a dónde? A Madrid. Per favor, no te n'hi vagis. ¿Com me voy a ir a Madrid? No t'han donat estrellat? Pues sí, pero lo he rechazado. ¿Y sa maleta? ¿Qué maleta? Sí que te tenies a sa consulta, si que tu tens el cotxe. Está llena de medicamentos, que tengo que llevarlos al parc de Sant Joan. Però... i ta mare, en Pasqual m'ha dit... I vas.
Ah, sí, sí. La setmana que viene voy a verla un par de dies. Dos, porque más no l'aguanto. I per què demanes estrellat si no te'n vols anar? Lo pedí hace tiempo y ahora me ha llegado cuando ya no lo quiero. Bé, jo me pensava que te n'anaves perquè jo som així de colló. ¿De verdad, Pep, te crees que me voy a ir del pueblo porque me plantaste ayer? ¿En qué siglo vives? Ya, es un collo. Sí, sí, eres muy collo, muy collo. Pues que... Es que m'agrada molt, Helena. Es que m'agrada la teva sinceritat, la teva determinació, la teva poca empatia, que ja no és tan poca, però que grata, que... M'agrades tot a tu, m'agrades. Bé, és cert. Ha dit dos per tenir el cotx a la topa i crec que m'hauràs de sofrar o m'hauràs de... Joder, tengo que cogerlo, perdona, pero es que estoy de guardia. Está de clara. Me cago en mi madre. En Pasqual deixa tots sols a farmàcia. Mamà, és important. I Pasqual, digues. No, por favor. Mira, mira què passa a porta. Però si sabes que no l'aguanto. Mira què passa a porta, la dreta, clar, darrere. I el tio Paco, menos todavía, mamà. I dona-li un protector estomacal i el trobaràs en el magatzemat. Mamà, és que me llames en muy mal momento. No puedo seguir hablando. No puc estar amb tu, Pasqual. Ja xerrarem. Mamà, que sí, que te cuelgo. Ja vinc. Adéu, fins ara, fins. Helena, és que he deixat la farmàcia oberta i he d'anar a tancar, però vull arreglar això d'ahir vespre. Te puc convidar a sopar? ¿El mismo sitio? No, aquí a nostre. Mejor, así no te escapas. No, no tinc cap intenció de fugir. ¿A qué hora? Dona, dues hores, he de tancar la farmàcia i preparar sopar dues hores. Hecho. Dos horas, 120 minutos. ¿Lo sincronizamos? ¿Sincronizamos? Es que si seguimos así vamos a la comedia del pueblo. Que les posin un flac. No, mejor lo dejamos aquí. Seguimos después. Tens allí. De 17. Pare... Avui he vengut en sa bossa. Demà ja m'ajudaràs a fer sa mudança. Mudança? Hauré de dur ses olles i ses espècies. A banda de provar no deus tenir res més allí. Llorenga. Menja te passa, ara t'has quedat aquí com una bubota. No, és que... no t'esperava. Però si eres tu, és que insisties que jo havia de venir. Sí, sí, ja ho sé. I do que... Que justament ara esperava una visita. Ah, bé, si faig nosa me'n vaig. No vull dir això, clar que no fas nosa. Tu no em faràs mai de nosa aquí, però... Bé, m'escolta, aquesta persona que esperes, la penses obrir o la penses deixar aquí fora com un... No, m'ho paro un moment, abans d'obrir la porta... Tu te'n recordes que ahir dèiem que un home té dret a refer la seva vida, no és bé? M'ha passat molt bé. Idò, bé, jo sé que tu estimes molt Joan Maria. Bé, que no voldria que ara jutjassis malament. Pepa, obri. Bé. M'ha deixat. Què? Tu ara no volaves cap a Las Vegas? En Claus no ha volgut partir. I això? S'ha emprenyat com una mona, perquè pensa que li ha fotut ses banyes. Collons, tio. Ahir no hi vaig anar a dormir, no li vaig dir res, i li he dit que intentava que te tornessin sa feina, tu. Però no m'ha cregut. Toni, va, ja ho arreglareu, va. No,
No ho arreglarem. Estic mort. No, no, no diguis, dois. Ara se te fa un munt, però això ho arreglareu. Tot s'atreveça, Toni, ja t'ho diré jo. Vinga, va. He de quedar a viure amb tu. No te molestaré, no... Ni me notaràs que hi som. Creu-me, seré discret, per favor. Què hem de fer? Però, ja me diràs. Ten pare. Què dius que t'ha passat? Estic fotut. Jo també. Ja som tres. I dius que t'has de quedar a viure aquí? Això apareix. Idò, no sé com ho farem, perquè tens una sala ben petita i una cuina ben lleig. Idò, mos haurem d'enginyar. Viure emplellat com quan érem petits, està divertit. Podeu passar cap allà de dins, vinga. Espera una visita. Ah, però se va també vestit. Qui és? No ho sé, no m'ho ha dit. Crec. Tens una cita? Obri. Per què no me pot sortir una cosa bé mai en la meva vida? Només una? Vinga, vinga. Pep, on de xerrar? No, Joan Maria... Tot s'ho baix pensant en compte de dir això i si no ho faig rebent. D'acord, però escolta, no és bon moment. Jo renec de tot això que he fet. D'acord. No em vaig anar de que nostra perquè la nostra relació no funcionava. Na Laura i jo no érem una prioritat per tu. No, això no és bé. I jo vaig conèixer en Miquel i necessitava viure tot això que he viscut amb ell. Massa bé, però ja en xerrarem. Ja està. Jo tinc clar que això amb en Miquel no té cap futur. Pep, i em sap molt de greu tot el mal que t'he fet. I jo sé que tu i na Laura heu patit molt per mort de la meva decisió. Ja en xerrarem. Però, no, però escolta, jo vull tornar. Jo crec que tu i jo mos podem donar una altra oportunitat. El manco a mi m'agradaria molt, intentar-ho. Vull que tornem a viure plegats. Ja està, ja ho hem mallat. Tu què dius? Jo crec que ets sincera, no? Vols callar? Pep, jo no m'ho pensaria dues vegades. En Joana Maria ets la mare de la teva filla. Me voleu deixar un moment d'intimitat, per favor? M'ho haguessis pogut dir. I m'ho haguessis deixat? Vinga, cunyada, passa, que com més serem, més riurem. I què feis vosaltres aquí? Benvinguda a la comuna. Un moment, jo no penso compartir habitació. No s'adaptarà amb mon pare. Societat líquida. No n'has sentit xerrar? Adaptant a què? Han de viure aquí? No pot sortir res bé mai en la meva vida, ni una sola vegada. Com així? Vas tan mudat, tu? Per una visita. Això serà com el camarot de Germans Groucho. Març. Has quedat amb una dona? Sí. Però, i de quin desastre. Hola. Laura? Què feis tots aquí? Però tu no havies d'anar... Tu eres aquí? Mm. No he pogut quedar aquí a l'AEO i feia deures. Pep. Si no m'ho diu. I amb qui has quedat, tu? Pep. No, espera un moment. Hola. A todos. Et trauré més copes. M'ajudes, Laureta? Sí.